El Cor Jove Nacional de Catalunya és el projecte estrella del moviment coral català i és un projecte bàsicament pedagògic, didàctic, que pretén que nois i noies entre 18 i 28 anys puguin optar a una qualitat quasi bé professional en aquest encontre que es fa un cop l'any i que aquest any és el 8è encontre del Cor Jove. Estem aquí al Seminari de Vic, que és el centre que ens ha acollit per poder fer aquest encontre. Un encontre que, com tots sabeu, conviu amb unes circumstàncies prou especials, que és el Covid-19. I després de molts esforços, de moltes gestions, gràcies també a l'esforç de les persones que treballen al moviment català, com la Marina i l'Albert i la presidenta, la Mercè, però tots plegats hem aconseguit que el seminari ens aculli i que l'activitat es pugui fer. Era important per nosaltres, pels joves, però també perquè en aquest moment segurament el Cor Nacional Jove Català és també com una mica d'exemple, de referència per molta gent per si es podrà començar l'activitat del cant coral a Catalunya o no. I també això ens ha animat, amb totes les precaucions, tots els protocols, etc., a demostrar que sí que es pot fer amb molta responsabilitat. Nosaltres el que hem fet és envoltar-nos de gent especialista, de la doctora Bonet, que ens ha fet tot el protocol de cada moment què és el que podíem fer i com ho havíem de fer. I per tant, amb tota tranquil·litat hem fet tots els controls mèdics, les mascaretes, les pantalles d'assaig, totes aquestes qüestions que són una mica enfarragoses per fer música, però que gràcies a elles, a aquestes condicions, a aquests protocols, ho hem pogut fer. Jo crec que el Cor Jove Nacional de Catalunya és un gran projecte i aquest any encara més perquè hem pogut venir i després de tants mesos sense poder tenir cap experiència coral hem pogut venir i poder cantar perquè ens estàvem cantant a sobre i la veritat és que ha estat impressionant perquè poder tenir com 8-9 dies on poder-nos airejar i poder tornar a tenir experiències musicals és impressionant i la veritat és que, no sé, estic superagraït aquest any perquè és com medicinal, aquest any la veritat és que ha estat molt medicinal. I el Cor Jove Nacional de Catalunya aquest any també ha estat en format acadèmia i jo crec que ens ha aportat molt perquè pels matins fèiem classe i podíem aprendre noves coses, perquè sempre els assajos els cors nacionals normalment són només assajos i aquest any teníem, per exemple, dicció alemana amb la Roxane, també teníem treball corporal amb la Montserrat i després també fèiem cambra i per tant el repertori aquest any l'hem pogut assumir molt millor que en altres anys.
El cor jove el vaig conèixer a partir d'altres contactes que vaig tenir en un altre projecte musical, i en aquell moment no em va interessar perquè jo era instrumentista, però fa uns anys jo em vaig convertir en cantaire, vull dedicar-me al cant, llavors vaig pensar que era una gran oportunitat presentar-se en un cor com aquest, que reuneix a tantes veus de tot el país i que, a més, hi ha molta qualitat i família, per dir alguna cosa, perquè res, en 3 dies ja som tots família i això és genial. És la base de tot el món coral, no? Crear família i cantar junts. El Lluís Vilamajor és un director excepcional. Jo és la segona vegada que tinc la sort de poder treballar amb ell, i la veritat és que és un luxe, perquè com tots els directors, diguéssim, té una personalitat molt pròpia, que això els fa únics, és a dir, és molt interessant treballar amb diferents directors perquè cadascun t'aporta una cosa que no t'aporta l'altra, no? I en el cas de Lluís això és molt evident, ell té una personalitat molt pròpia, una manera de fer música molt seva, i que, a més, té la particularitat que, en certa manera, va a la contra del que pot ser habitual de trobar en els cors, que és el treball de conjunt, el treball de l'empàs, des de la veu al servei del conjunt, que pot semblar una cosa molt òbvia, i en canvi ell ho busca des d'una òptica contrària, que és des de la individualitat del cantaire, que justament com que no estem gaire acostumats a aquest treball, és una cosa que sovint oblidem, però que treballant amb ell descobreixes que també és fonamental. I jo, en el meu cas, és a dir, a mesura que han anat passant els dies, he anat cantant cada dia més còmode perquè he anat cada vegada tenint més confiança en la seva manera de treballar, he anat podent descobrir quina és la manera de fer servir el meu instrument que em va més bé per cansar-me menys, per fer una música més natural i més des de dins i des de la veritat i des de l'emoció. I personalment estic molt agraït i em sento molt afortunat d'haver pogut formar part d'aquest Cor Jove Nacional d'enguany. El projecte en general en si està superbé perquè tens els directors que hi ha és que són molt top, per dir-ho d'una forma. I a més a l'hora de treballar, inclús l'organització i l'estada en si, vull dir, el que aporta és com a que vas a fer el projecte i d'una forma vas a desconnectar del món de fora per a connectar amb la música i els companys de dins. I això és el més bonic perquè és com a que t'hi fiques del tot i també els companys que t'acompanyen a tu t'ajuden també a posar-te al món i a posar-te a full amb la música. M'ha servit molt per veure nous panorames dins del món coral, per conèixer nova gent, i estic superorgullós perquè sempre que vaig a veure un concert conec algú perquè he cantat a algun cor jove nacional i crec que això m'ha agradat moltíssim, i alhora poder treballar amb directors de renom de Catalunya també és una gran oportunitat, perquè no sempre, treballem amb grans directors, però anar veient nous directors, noves maneres de treballar, crec que és molt important. I en aquest sentit el Cor Jove Nacional et dona unes grans oportunitats. I el que s'ha vist en aquests 8 anys és que el nivell del jovent que es presenta ha pujat bastant. Això vol dir que cada vegada més la gent que canta en cors i que té l'idea de poder-se establir professionalment com a cantaire d'un cor, doncs treballa més personalment i el Cor Jove li dona la possibilitat de treballar
amb diferents directors, amb diferent repertori i doncs, poder arribar, almenys durant l'estiu, a un nivell d'excel·lència bastant aconseguit, crec jo. Per mi ha sigut un regal dirigir aquest Cor Jove Nacional aquest any, descobrir i conèixer joves cantants que per mi ha sigut una lliçó de responsabilitat en quant a la situació del Covid, però també responsabilitat en la seva preparació abans de venir a l'encontre, en el nivell musical de formació que hi ha els cantants d'avui en dia, molt més completa que en la meva època, de fa uns quants anys, i per tant això em dona una alegria brutal de saber que aquesta preparació, aquest nivell que ha pujat tant al nostre país, doncs ara una mica ajudar a conduir-lo cap a la professió. En l'àmbit personal ha estat una experiència també preciosa. O sigui, he conegut gent joves d'aquí, a part dels professors, d'una categoria personal extraordinària. Uns beliebt die Freude wieder, fern entflohen ist jeder Schmerz. Uns beliebt die Freude wieder, fern entflohen ist jeder Schmerz. Uns beliebt die Freude wieder, fern entflohen ist jeder Schmerz. Uns beliebt die Freude wieder, fern entflohen. A mi m'agradaria recalcar que aquest any ha sigut superespecial, perquè després d'estar tant de temps tancada a casa, la meva única esperança era poder cantar algun dia i el més pront possible i doncs s'ha fet realitat. I ha sigut un regal de la vida, el Cor Jove Nacional d'enguany.